aquest govern municipal utilitzarà tota la potencialitat d'aquesta llei per garantir el dret a l'habitatge en una ciutat on, insisteixo, hi ha milers de famílies en situació d'emergència. És una obligació de totes les administracions públiques, cadascuna des de les seves competències, que fem el màxim possible per evitar que es torni a produir una altra bombolla i per evitar que es torni a produir una situació d'especulació amb un bé de primera necessitat, com és l'habitatge. I això no s'està fent. I això avui, com a alcaldessa de la ciutat de Barcelona, ho vull denunciar. La Generalitat de Catalunya i especialment l'Estat no estan fent els seus deures, estan pujant de nou els preus de l'habitatge, especialment a la ciutat de Barcelona, que és la ciutat on han pujat més els preus en el darrer any